Molt bones a tots i benvinguts un dia més aquí al meu canal. El meu nom és MC Shooter i estem aquí al primer capítol del Modo Carrera amb el Lleida Esportiu amb l'entrenador Molo. Com ja sabeu, vaig proposar pel meu Twitter d'iniciar aquest projecte, d'iniciar aquesta nova sèrie al meu canal, jugant amb el Lleida Esportiu, fent un projecte des de zero, partint de la base de que ja sabeu que ara aquest any amb el FIFA 22 pues, se poden crear equips on pots pues, bueno, personalitzar les samarretes, personalitzar l'estadi, al crear l'equip se te creen uns jugadors aleatoris i a partir d'aquí vas fent els teus fitxatges i avançant amb la teva història. Nosaltres ja hem fet els fitxatges, els vam fer durant el directe. No us penjaré el directe perquè crec que també pues, bueno, al final només són negociacions, entrenaments, tampoc no vam fer gran cosa més, però el que sí que toca avui és primer resumir-vos una mica qui vam fitxar, partint de la base de que és un projecte nou, és un projecte amb nova directiva, amb directiva que té diners, que ha dit volem fer un projecte ambiciós per intentar fer alguna coseta aquest any a segona divisió. Tampoc hem fitxat coses extravagants, ja veureu que els fitxatges són tots bastant normals i lògics, i després també fitxatges nostàlgics són els que he intentat fer una mica per acabar ja pues, de tancar el cicle del Lleida Esportiu. El primer fitxatge i el més emblemàtic és el de Pau Torres. Pau Torres que torna a casa, Pau Torres que crec que ens pot donar molt i és un jugador que no estava al FIFA però que em feia il·lusió tindre'l, així que l'he creat, li he ficat les estadístiques que tenia quan estava al Valladolid, al FIFA, però afegint-li 10 punts a cada estadística, és a dir, tenia 66 d'estirades, doncs l'he ficat 76, 64, doncs 74 de parades i així successivament per fer-lo una miqueta més decent, perquè si no ja sabeu que els porters, si no, no paren ni un taxi al FIFA. Qui més hem fitxat? Hem fitxat a Miramón, que torna al Lleida Esportiu després de passar per les files del Levante i ve a donar pues, la seva experiència al lateral dret i l'acompanyarà Jordi Calavera, que l'estem transformant a lateral esquerre, que crec que ens pot anar molt bé. Després tenim a Casas, que és un jugador predeterminat, juntament amb el seu germà, els germans Casas, que ja tenim aquí una miqueta de meme amb aquesta sèrie, i formarà parella amb Bella Kochab, jugador que l'hem fitxat, si no recordo malament, del Bochum, jugador alemà, poderós, 19 anys, 1,90 i 87 quilos, un animal que crec que ens pot anar molt i molt bé. Després, al mig del camp, tot i que estem barallant aquí una incorporació bastant important que actuaria en lloc de Michael Mesa, de moment tenim Aiguaras i Michael Mesa, dos jugadors que tots coneixereu, que han passat per segona divisió durant molts anys, que ens donaran aquell punt d'experiència. Qui acompanyarà l'atac? Doncs, en primer lloc, Sulemana, fitxatge top, fitxatge procedent del Rennes, un jugador que buscava nous aires, i aquest Lleida Esportiu els pot trobar, un jugador que ve per destacar, per fer-se un nom, 19 anyets, procedent de Ghana, jugador que apunta moltes maneres, a veure si en aquest primer partit de Lliga ens demostra del que és capaç. Després tenim a Bojan Kirkić, el de Linyola, que torna a terres lleidatanes després de passar per Amèrica, per passar pel Vissel Kobe, doncs torna aquí a terres lleidatanes per acabar ja els seus anys futbolístics, i l'acompanyarà també a l'atac Pere Milla, el jugador promesa de Lleida Esportiu que torna a casa amb el seu pues, amic i vell conegut Jaime Mata, davanter top. Jo crec que és dels millors davanters de la Lliga, tenim 100%, que ja ho va fer molt bé Lleida i diu, pues, ho vull tornar a fer bé i per què no portar-lo un pas més amunt del que ja està. Després, a la banqueta, Manu Molina, que ja va passar per Lleida,
fraile o fraile, que a mi m'agrada molt a la vida real i dic, és un jugador ja amb experiència que ens pot donar molt per la banda dreta. Ibi López, que va estar al Sevilla Atlético, segur que us sona, penso que també és molt bon jugador i que quan està al Sevilla Atlético ho feia molt bé. I pues, ara està bé, crec que amb un equip de Polònia i l'hem portat també cap aquí. Bojan Radulovic, promesa, que va marxar no fa massa anys, que tots recordarem aquell gol que va fer al camp de la Real Societat, eliminant-los de la Copa del Rei. Doncs torna Bojan Radulovic, a veure si pot créixer una mica amb nosaltres i fer-se un nom al que ha sigut sempre casa seva. Després Jorge Félix i Jesús Imad, que també ja van passar pel Lleida Esportiu, doncs tornen aquí al club per reivindicar-se. I com a més reserves, per acabar de confeccionar la plantilla, hem fixat a Cuellar, porter suplent, porter que s'alternarà amb Pau Torres. Segurament Cuellar el farem jugar, doncs, el que vindria a ser la Copa del Rei. Penso que ens pot ajudar moltíssim, que és un jugador molt bo, que és un jugador pues, més que experimentat per la categoria i ens pot anar molt bé. Després Bernal, que és un jugador predeterminat de la plantilla, Forniers, que va passar pel Lleida, Laure, més experiència per la banda, García, un predeterminat, Rossell, procedent del Orlando, Varga, que estava lliure i crec que ens pot també ajudar, Diarra, que predeterminat, Cuesta, Beiroa, també predeterminats, i aquests altres que, bueno, se'ls estic venent perquè no comptem amb ells. Penso que ha quedat una plantilla més que correcta, amb bastantes bones mitges per ser segona divisió i que podem optar a fer alguna cosa. L'objectiu és mantenir-nos, com ja ens ha traspassat la directiva, perquè si us hi fixeu, si anem a l'oficina i mirem aquí a expectatives, l'objectiu d'aquest any és acabar a la meitat de la taula i arribar a octavos de Copa del Rei. Això ja ho veig una miqueta més complicat, però s'intentarà fer, a veure si podem quajar una bona Copa del Rei. Al Lleida sempre se li ha donat bastant bé els últims anys i intentarem fer alguna coseta, a veure si podem arribar lluny, hasta pel tema econòmic ens pot anar bé. Dit això, amb quins jugadors estem negociant? Com ja us he dit, pot vindre un jugador molt important i aquest és Salva Sevilla. Ja té 37 anys, però home, és un jugador que a segona divisió pot ser més que important i pot donar-nos molta experiència. I després n'hi tinc aquí algun de preseleccionat que pues, ja veurem si el podem fitxar o no al mercat d'hivern, per exemple, a Soldado, tenim, per exemple, a Milinkovic-Savic per un futur. Ja sabeu que aquest jugador va néixer a Lleida perquè el seu pare jugava aquí al Lleida Esportiu. Després tenim a Iñaki Peña per porter pel futur, en Xavi Quintillà, que ja va passar pel Lleida. Bueno, tenim alguna coseta, Marc Cardona, nascut a Lleida. Tenim cosetes, però ara no és dia de fitxatges. Ara el que toca és debutar aquí contra el Leganés. Les equipacions ara, abans que res, aquesta és la nostra principal. I després la visitant, que ha tornat doncs, una mica la senyera que vam tindre algun any i que a mi m'agrada molt personalment. Crec que està molt guapa l'equipació. Ja sona l'himne aquí a l'estadi, al camp d'esports, un camp d'esports que, doncs, bueno, com veieu, ha patit alguna renovació. No s'assembla massa l'altra part de la tribuna, però bueno, almenys és un estadi bonic, almenys hem triat un estadi bonic, que durant el directe, quan ho vam mirar, els estadis no s'assemblaven de res. Però bueno, almenys tenim estadi, no? Ja és algo, que almenys tenim estadi a tot joc, no com a la vida real, que pot ser que ens quedem sense. Dit això, ja salten els jugadors, tot preparat, tot preparadíssim. Sona l'himne aquí al camp d'esports amb un gran mosaic, una gran expectació després de tants anys sense trepitjar futbol professional. I nosaltres sortirem, com ja us he dit abans, amb Pau Torres, el nostre capità, a la porteria. Hauré de canviar els dorsals, ara que ho veig. Quan s'acabi un mercat de fitxatges, tancaré dorsals. Però, bueno, de moment són els que tenim. Calavera, Cotxap, Casas, Miramont, Mesa, Eguaras,
d'enganxe. Bojan, banda dreta, Sulemana, banda esquerra, Perinilla, en punta, Jaime Mata. I amb què sortirà el nostre rival, el Leganés, rival poderosíssim de la categoria, riesgo a la porteria, Sergi Valencia, Omeu, Agustín Zaquintillà, Toukoure i Kis, Bartnas, Randelovic, Eraso i Merino a dalt. Complicat, complicat, complicat l'equip de Madrid. Bueno, una mica un derbi, no? Una mica serà un rotllo derbi. Lleida contra un equip de Madrid. Esperem guanyar, esperem debutar amb un bon peu i, per què no, endur-nos ja els tres primers punts. I, bueno, ja la mou el Lleida Esportiu, ve la cotxa per Calavera, Calavera per Eguaras, Eguaras que la perd, la recupera de nou el conjunt lleidatà, que bé ho ha fet aquí Michael Mesa, s'ha girat molt bé, Bojan la té, Bojan s'atura, Bojan que veu l'arribada d'aquí, l'arribada de Eguaras, Eguaras que s'acaba, Peremilla, xut de Peremilla amb Rosque, aturada de mèrit. Quina parada, i la recupera. La recupera el Lleida, que té més ganes de fer sang. Bojan, Bojan Kirkic, va a la rubada de Guaras, Peremilla, xut de Peremilla, fora! Es lamenta molt des de la banqueta, a punt de marcar Peremilla, l'ha tingut una de claríssima, i a punt ha estat de marcar, i diu Molo, però xuta-la bé, fill meu, que era claríssima. No li entra bé la Kochap, que aguanta, Merino per la banda, per Radelovic. Radelovic que pot xutar. Dispara Radelovic. Pau Torres. Aturada perfecta de Pau Torres. I ja la puja Mesa. La puja Mesa per aquí, per Sulemana, per la banda. Mare Déu, Sulemana. Mare Déu, les dels Rens. Que puja. Puja com una moto. S'atura Sulemana. S'atura Sulemana. Xut de Sulemana. La tapa el Leganés. No evitarà el córner. Córner favorable al Lleida Esportiu. De moment, bastant bé el contracop, aquesta ha sigut claríssima i realment l'hagués pogut parar, també Riesgo no s'havia tirat pas malament, recuperar les places, no? I intentar, doncs, pujar. Atenció, Bojan se pot quedar sol, Bojan a punt de quedar-se sol i la recuperarà aquí el Lleida, que ho torna a provar, de moment molt actiu el Lleida, Peremilla, Peremilla, la centra Peremilla, molt passada, buscava, no sé si a Jaime Mata en primera instància o a Sulemana, però la puja el conjunt madrileny. Kis, per Eraso, Eraso que travessa la línia divisòria, Eraso que se'n va, Eraso que arriba al peu de l'àrea, xut d'Eraso, la que ha perdonat el Leganés, es lamenta Eraso que diu, la que he tingut. Podia passar-la, però crec que estava en fora de joc Merino, la tirada, el xut a rebentar, que ha marxat a fora, la posarà en joc de nou el Lleida Esportiu. Bojan que fa una jugada personal, Bojan que s'atura bé, Bojan que segueix el de Linyola, la qualitat de Linyola, la té Jaime Mata, xut de Jaime Mata, paradón espectacular a la mitja volta del madrileny, l'aturada increïble del porter del Leganés, d'Asier Riesgo, l'exporter del Girona, vaya paradón, com ha volat per la foto. La té Guaras, però la guanyarà aquí, la puja, no donarà temps, no donarà temps de que la pugi, mitja part del camp d'esports, Lleida 0, Leganés 0. I bueno, arranca la segona meitat, veurem si es mourà el marcador o no. Bueno, ocasions per totes bandes, ocasions tant pel Lleida Esportiu com pel Leganés, i la puja aquí Randelovic. Randelovic perseguit per Calavera, i surt Pau Torres, molt segur, molt segur Pau Torres de moment, i tampoc no ha passat molts ensurts tret d'aquell xut de Merino, que a punt ha estat de marcar. La té Peremillo, que fa un regatito, que se'n va, mare Déu, la qualitat, com la trobàvem a faltar, Peremilla, per Jaime Mata, Jaime Mata, xut de Jaime Mata, amb Rosqueta, golàs! Gol, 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 guanya golàs de Jaime Mata, espectacular, el xut del killer del Lleida Esportiu, torna a marcar Jaime Mata, un golàs, ho celebren els rudes, ho celebren els del gol, quin autèntic pepinarro, se la menja el porter del Leganés,
que havia fet molt bona aturada a la mitja part, però aquí vaya menjada el xut que li fa un estrany i entra un autèntic golaç. Aquí veiem Molo celebrant per Merino. Merino que la té, Merino que pot intentar marcar, Merino per Kiss, Kiss es llança el de Lleida, para donde el Pau Torres, que torna a salvar Lleida, com ja és habitual amb aquest porter. I la puja Pere Milla, Pere Milla al contracop, se'n va Pere Milla, se'n va Pere Milla, Pere Milla s'atura, Pere Milla, que bona Pere Milla, xut, molt desviat, que intentava Pere Milla, un xut amb rosca i se li va per molt. De nou, el Leganés, la puja Recio, Recio per Merino, Merino per Eraso, xut d'Eraso, aturada de Pau Torres de nou. Uns minutets, Radulovic, marxa per Jaime Mata i entra la promesa, marxa també Bojan, canvis a les files del Lleida Esportiu, perd, intenta fer una jugada personal, atenció, el xut, quina parada de Pau, quina parada de Pau, es desespera el del Leganés, vaya aturada de Pau, mireu com l'ha parat, mare de Déu, quina aturada de Pau Torres, que l'envia a córner. Pau de nou, i ara la puja el Lleida, la puja el Lleida, Ibi López, que es pot quedar sol Bojan, Bojan Radulovic, Bojan Radulovic, Bojan Radulovic, xut de Bojan, gol, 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 arriba i modre, arriba i modre, gol de Bojan Radulovic, que torna el Lleida Esportiu, tornen a donar-li minuts i torna a marcar aquest cop sentenciant la primera victòria aquí a segona divisió. Que bé que ho ha fet Bojan, no es posa nerviós, xut espectacular, xut amb l'empeine fort que no pot fer-hi res aquí a Sierra Riesgo. Lleida 2, Leganés 0. Ara sí que ho celebra Molo perquè sap que s'enduran, o millor dit, que es quedaran els 3 punts aquí a la terra ferma. Lleida 2, Leganés 0. Això ja es pot dir que va agafant forma, gent. Ja es pot dir que va agafant forma. Sulemana veu aquí a Bojan. No hi haurà temps per res més. Final del partit. El Lleida, amb gols de Jaime Mata i de Bojan Radulovic, que s'emporta els 3 primers punts. Veurem en quin lloc ens deixa la classificació. Es lamenta l'entrenador del Leganés, que bueno, no ha començat massa bé pels seus interessos, però nosaltres sí, el Lleida Esportiu, 3 puntets d'or, 3 puntets per aconseguir la permanència o alguna cosa més, qui sap. Jaime Mata, que ho celebrava, que aplaudia aquí a l'afició. De moment comencen les coses molt i molt bé. I aquí ens pregunten que com ens sentim després d'haver guanyat. Pues home, els xicos han donat el 100%, eh? Molt bon partit, crec que un partit bastant seriós. Sí que hem passat amb alguns problemetes durant els compassos de la segona meitat, on Pau Torres doncs ha tingut d'aparèixer. Per què no ha debutat Hugo Fraile? Pues home, necessita temps per adaptar-se. És un jugador que pot arribar a ser molt important, però bueno, li hem volgut donar minuts a Sulemana, un jugador que creiem que pot progressar molt, i Hugo Fraile de ben segur que també ens ajudarà, però la temporada és molt llarga. Després diu alguna aclaració després de Beiroa. Bueno, pues, de moment segueix el nostre equip, no? La nostra intenció no és pas vendre'l, és un jugador que ara de moment pues, no tindrà lloc, l'haurà de guanyar, més amb l'arribada de Jaime Mata, pues, bueno, el deixa una mica en segon pla. Dit això, el Lleida, que acabarà, dormirà de moment avui com a segon classificat en posicions privilegiades. Esperem pues, que això es pugui mantindre per molts dies més. Espero que us hagi agradat molt el capítol, que li deixeu un molt bon like, que apoyeu la sèrie i ens veiem al següent episodi amb més.